Els guàrdies es quedaven en el castell. Havia una vegada dos guàrdies que farallaven entre ells per tot un castell. Però els guàrdies no podien entrar al castell perquè estava vigilat pels soldats. Però que l'antes no. Els guàrdies van perdre i van decidir que no robar el castell. I el van fer amics. La van felicitar i les va dir que podia mandar totes les bales a tot el país. Com estaven molt contents, es va quedar en viure en el Déu. Conte contat, aquest conte ja s'acaba.